Benvinguts i benvingudes al 6è programa de Full de Lectura. Ens trobem al claustre del monestir de Sant Miquel de Reis, seu de la Biblioteca Valenciana. I en aquesta ocasió ho fem per a parlar de l'obra La bona lletra de l'escriptor Rafael Chirves, un dels escriptors més reconeguts i amb més recorregut de la cultura valenciana. L'edició de la que anem a parlar avui ha estat editada enguany per Lletra Impresa i és la primera traducció al valencià de l'obra. Per a parlar d'aquesta traducció i per a parlar d'aquesta obra ens acompanya el traductor filòleg Carles Mulet. Benvingut, gràcies. Bon dia a totes. Està amb nosaltres també Alfons Cervera. Ell és escriptor, amic de l'autor i a més el responsable, l'encarregat de realitzar el pròleg. Benvingut. Gràcies, bon dia. I està amb nosaltres també Laura Julián, ella és periodista. Benvinguda. Bon dia. L'obra La bona lletra és la primera traducció al valencià de Rafael Chirves. Com va ser aquesta traducció? Què penseu que sentiria, Carles, el nostre autor en llegir aquesta obra en valencià? Bé, en primer lloc, sobre la gestació de l'obra, va ser un encàrrec de la Fundació Rafael Chirves i de l'editorial Lletra Impresa. I jo no m'ho vaig pensar ni un segon, per més d'una raó. En primer lloc, perquè gràcies a un amic comú, Josep Bertomeu, que tenia una llibreria a Dénia, jo vaig tindre possibilitat d'anar accedint a l'obra de Chirves des del primer moment. Sempre venia i feia la presentació dels llibres, des de Mimun i La bona lletra fins al final. Sempre he anat allí. Bueno, les últimes ja la llibreria estava tancada, però el comprava, el signàvem, parlàvem i vaig aficionar. Realment m'agradava molt la seva obra i poder-la traduir em semblava un privilegi. Per altra banda, l'obra de Chirves està molt relacionada, unes novel·les més que altres, però està molt relacionada amb el nostre país i moltes vegades, com ell mateix ho ha dit explícitament, sembla que requeria la llengua pròpia dels valencians, perquè els personatges, i això passa especialment en La bona lletra, no podien parlar altra cosa que valencià. Per tant, traslladar-la al valencià no li aportaria més vàlua, perquè les novel·les totes ja són magnífiques, valuoses i tal, però sí que és un complement de verisimilitud que podia ser interessant. Jo crec que Chirves, després de veure la seva obra traduïda a tantes llengües, com en té, 30, 40, que es traduiria també a la seva llengua familiar i personal, hauria d'agradar-li en principi. Ara també devia ser una mica inquietant per a ell, perquè aquesta traducció no podia ser igual que totes les altres, no? Jo crec que se l'havia mirada molt en lupa per a veure si realment allò sonava com ell pensava que havia de sonar. Què et sembla, Alfons? Sí, bueno, jo crec que en alguna ocasió ja ho vaig dir. Crec que La bona lletra, en castellà, La buena letra de Chirves, l'havia de traduir un poeta, ¿no? I en este cas Carles, ¿no? Ja ho vaig dir en alguna ocasió. I en aquest sentit jo crec que a Rafa li haguera agradat veure esta traducció precisament per això. A Rafa no li agradava massa la poesia en les novel·les, però tot i que ell diguera que no li agradava la poesia en les novel·les, hauria d'assumir que La bona lletra o La buena letra és pràcticament un poema de 140 pàgines, no? I en aquest sentit jo crec que se necessitava una traducció al valencià, evidentment, perquè Rafa ho ha dit moltes vegades, la seva llengua era en la que ell no escrivia, no? I aleshores que a més de la traducció sigui una traducció feta des del punt de vista de la poesia, a mi em sembla fantàstic, no? I jo crec que a ell li haguera entusiasmat aquesta traducció. Com a professional del periodisme? Bueno, jo també pense que a ell li haguera agradat molt, no, llegir aquest llibre en la llengua que els seus personatges parlaven, no? I també traduir un poema de més de 140 pàgines al valencià també és una feina que no haurà sigut fàcil, no? Perquè a més Chirves tenia aquest llenguatge molt exquisit i aconseguir traslladar les seues paraules i les seues metàfores al valencià doncs és una feina a valorar, no? que ha fet Carles. És una novel·la que parla d'una família de republicans en l'època de la dictadura franquista. Alfons, moltes vegades has dit que és la millor
obra de Girves? Què la fa tan especial? Sí, jo crec que quan jo parlo de que és la millor novel·la, en realitat m'estic referint a una època de l'escriptura de Rafa, no? I per a mi, jo inclouria en aquesta millor novel·la de Girves 3 novel·les, no? Si tenim ocasió en parlarem d'això també, no? Que és Mimun, La bona lletra i Los disparos del cazador, no? Jo crec que la bona lletra pot ser la millor novel·la perquè d'alguna manera és la novel·la, diguem-ne, que preveu tot el que va passar després, no? És una novel·la iniciàtica, no només des del punt de vista de la narrativa de Rafa Girves, sinó des del punt de vista del que va a passar en este país en el futur, no? Fins ara mateix, no? En aquest sentit jo crec que és la novel·la més adivinatòria de Rafa Girves i en aquest sentit és en el que dic que possiblement siga la millor novel·la. Carles? Sí, jo incidiria una mica en el que ha dit Alfons. A pesar de ser la primera tongada de novel·les, en Girves jo crec que passa una cosa ben interessant. Pots trobar escriptors que les primeres escritures són provatures i vas madurant i veus un progrés en qualitat. Jo crec que a pesar de ser de la primera tongada, la novel·la té ja una gran maduresa en quant a estil, en quant a llenguatge i en quant a la història que conta, no? Girves és, junt amb Mimun, la primera novel·la que fa, però al mateix temps ell ja té en el cap el seu univers, les seues preocupacions, de manera que la novel·la em pareix molt interessant per a iniciar-se en l'univers Girves, algú que encara no l'hagi llegit, perquè en embrió, com deia Alfons, allí està tot, el que després s'anirà desenvolupant, els problemes de la guerra, de la repressió, dels vençuts, la traïció de les noves generacions, inclús l'especulació immobiliària que després ve en Crematorio i que ja està, i aquest final de la bona lletra, i aquest final en què la família va dir-li a la mare, Anna va dir-li, anem a vendre la casa que d'ací ens ixen 40 pisos, no? Per tant, ja està, a Crematorio, i parlem de molts anys abans de Crematorio. Jo per a mi ha sigut la primera obra que m'he llegit de Girves i clar, a més ha sigut en un novembre molt pluviós, no? I és una novel·la que m'ha colpit molt també per tot el que conta, no? La història d'una família de vençuts, no? Una família humil i sorprèn molt com transmet tot aquest patiment que porta la família. I a més, una edició que compta també amb una peculiaritat, i és que li falten les últimes pàgines, Carles. Bé, això va ser decisió del propi autor ja en l'edició original, en castellà. En la primera edició havia un final, una pàgina i mig, un capítolet més. I ell, des del principi, diu que no estava convençut d'allò, no? I a la segona ja el va treure, i en totes les traduccions que s'han fet després, i va fer un pròleg, que està aquí també traduït, en el que explica el per què. Perquè aquell últim acabament semblava com una certa reconciliació entre Anna, la protagonista, i l'antagonista, o que d'alguna manera es podia arribar a una síntesi, a una certa reconciliació. Però, clar, això és el contrari de lo que ell... Aquestes persones són símbols, i és el contrari de lo que ell pensa que ha ocorregut i que no devia d'ocórrer mai. Havia de deixar una desesperança total i havia de ser ben cru en el retrat de totes les malvestats que s'havien fet i de totes les traïcions, i en aquest sentit no edulcorar mai, no? I això és el que ell diu, i jo crec que per això, i després ho vegem en la resta de la seva obra, en la seva radical cruesa i insubornable capacitat de crítica. D'alguna manera ell això ho va veure clar i la va voler. Jo crec que ahir tornem altra vegada al que té la narrativa de Girves d'anticipatòria, no? D'adivinatòria. El que planteja en aquesta supressió de l'últim capítol és simplement corroborar el que després Rafa Girves, jo mateix i alguna altra poca gent hem qüestionat les grans paraules que s'utilitzen ara mateix, no?
el perdó, la reconciliació, el consens, no? I, bueno, en realitat el que està plantejant Rafa Chirves en suprimint este capítol, que era en què les dues cunyades se reconcilien, no? Ell lo que anticipa és ixa falsa reconciliació, com s'està demostrant ara mateix, entre la gent que pensa d'una manera diferent. I en realitat el que està anticipant és la impossibilitat de reconciliació entre, per dir-ho d'alguna manera molt actual, entre el que pot suposar l'herència del franquisme i el que pot suposar l'herència republicana democràtica. No? I aquesta reconciliació no obligatòria, com ens volen fer pensar ara mateix a partir de la transició, és la que Rafa Chirves es nega a acceptar en eixe final de la novel·la. Ell al principi sí que pensa que la reconciliació és possible i parla de la reconciliació més enllà de la família és un símbol, no? Com deies, no? Però el que està anticipant és que la reconciliació és una cosa que és el punt final d'un trajecte i mai no pot ser el principi d'un trajecte. I ell ja està dient, com parlava de la transició moltes vegades i escrivia de la transició moltes vegades en les seues novel·les, que la reconciliació i el consens haurien de vindre després i que no és un final obligatori. Vos ha sorprès aquest estil? A mi el que me sorprenia és el que estiguera en les primeres edicions. Jo sabia com pensava Rafa Chirves sobre les reconciliacions, sobre el consens, i m'estranyava que aquesta novel·la acabara en consens i acabara en reconciliació. Per tant, vaig dir que era perfecte que suprimira aquest capítol, no? T'ha sorprès a tu? Sí, jo crec que és una cosa molt sorprenent perquè tu obris les pàgines de La bona lletra i el primer que et trobes és aquesta nota a l'edició de l'any 2000, no? I et conta pràcticament el final, no? Perquè t'avança el que després lleva, no? I a mi mai m'havia trobat amb un llibre que a més l'autor, no? Que vol llevar una part del final de la seva obra, no? Jo no sé si vosaltres l'heu vist alguna volta, però no... Em va sorprendre molt. No és molt recurrent, no és habitual. No passa, no? Junt amb Mimun, La bona lletra és, en opinió de Chirves, una narració que són més novel·les que novel·les. A què es refereix l'autor? Bueno, el terme novel·la ja està inventat, no? S'entén, podríem dir novel·la curta. La novel·la és la novel·la curta. De fet, jo crec que van ser Tre de París a Austerlitz, que és l'última, no? I que ell l'havia escrit allà 30 anys enrere. No? N'hi ha 3 novel·les de Rafa Chirves que són, per dir-ho d'alguna manera, novel·les curtes, no? Novel·les que ell deia, no? Que és Mimun, són 150 pàgines escasses, La bona letra, altres tantes pàgines, i després Los disparos del cazador. És una trilogia, diguem-ne, que ell deia novel·la, que són les novel·les curtes, no? Simplement això. Ell possiblement també estava categoritzant, jerarquitzant la seva obra, no? Possiblement per a ell les novel·les més consistents eren les més llargues, on ell podia esplaiar-se més, no? Jo crec que ahir ell estava equivocat, no? I ho he dit moltes vegades, les 3 grans novel·les seues són les novel·les curtes. Bé, ell ha dit sobre això, perquè ell diu, són novel·les curtes, i diu, i això em permetia, cite de memòria, però això em permetia un treball formal d'orfebreria, de cuidar el llenguatge i la intensitat. En una novel·la llarga se permet que es baixa, i és precís també, aquest esforç i que la gent descansi, hi hagi transicions, però ahir ha de ser un combat que es guanya per KO, no? I això ho diu ell també, i de fet ho notes en el llibre, no? Perquè té una gran densitat, té una poeticitat, i jo crec que l'ajuda molt que els capítolets siguin molt curtets, perquè és com un poemari de 30 poemes, no? En què cada capítol et deixen ganes del següent, i això fa que sigui la història més fluida i que es mantinga d'alguna manera la tensió narrativa. Jo crec que és un artefacte particularment ben articulat. A més, és una obra molt contundent en la que es parla de la mort, la desesperança. Per què incidia Chirves tant en retratar aquest pessimisme? Bueno, jo crec que forma un poc part també del seu context, no? I que ell parlava de temes que requereixen aquest pessimisme, perquè
parlar d'una família que ha de sobreviure i que pot sobreviure malament, no? I que passa per penúries, i reflectir tot aquest context és molt difícil fer-lo sense allunyant-se del pessimisme, no? Jo crec que va un poc per allà. Jo crec que hi ha un posicionament també ideològic, és la seva manera de veure el món, que ve determinada de la seva infantesa, de totes la seva trajectòria de la família, de l'opressió, i després la seva pròpia formació i ètica i política no li permet mirar d'altra manera el món, no? I a més que un pessimista, que és un escèptic, ell vol posar per damunt de tot la seva mirada que creu que és clarivident, no? I molt crítica. Què et sembla? Sí, jo crec que ahir, per exemple, ahir hi havia un cert desacord entre el que pensàvem Rafa i pensava jo, no? Perquè, de fet, ell en alguna ocasió, recorda que ell en un acte públic, no sé on va ser, ell va dir, bueno, les novel·les d'Alfons acaben, diguem-ne, són molt dures, però acaben en una miqueta d'esperança, donen vida, no? I ell deia, les meues no, les meues acaben negant la vida, no? I això coincidia, a més, en una actitud seua vital, no? Ell era un escèptic, ell no creia massa en tot el que tenia al seu voltant, i d'alguna manera això estava en les seues novel·les, no només ja en aquestes tres. Jo crec que, diguem-ne, en aquest sentit que estem parlant de l'escepticisme, d'aquest pessimisme que tenien les novel·les de Rafa Chirves, el pessimisme de debò és el del final, del seu itinerari. En aquestes tres primeres novel·les o quatre primeres novel·les, l'escepticisme encara no està tan present, no? L'escepticisme, el pessimisme, i ser més que qüestionable, i ahir és on jo comentava els desacords, no? Nihilisme, no? Que a vegades era un nihilisme, com jo li comentava a voltes, paralitzant, no? Què fem? Si no creguem en res, què és el que fem? Com tirem endavant, no? Jo crec que això se veu més en les últimes novel·les de Chirves, no? Ixa deriva, diguem-ne, nihilista, i jo crec que comença sobretot en Los viejos amigos, continua en Crematorio i acaba en l'orilla, no? Tota la novel·la està escrita des de la veu d'Anna, que és la protagonista, que decideix trencar el silenci i contar-li al seu fill la seva història. Com fa Chirves per transmetre aquestes inquietuds i aquests pors d'una dona de manera tan real? Jo no sé com ho fa, però sí que aconseguís, no? Mudar aquesta pell i parlar ja no únicament com una dona, sinó com una mare, no? Com una mare de família, i crec que és molt ressaltable, no? Aquesta posició que toma ell, com realment aconseguís parlar com ella. Jo que vaig traduir sé que és complicat, no? Vol dir, és realment complicat. Molt complicat. Perquè es posen en la pell d'una dona senzilla, filla del poble, i que parla, quan li han de posar en la boca el seu veritable llenguatge, la llengua, diguem-ne, oral i popular. I el valencià actual és encara una llengua que encara està en procés de normalització. Tenim un llenguatge oral que s'està degradant, tenim un llenguatge culte que s'ha encarcarat. Jo vaig pensar en com parlava ma mare, per exemple, que podia ser una persona d'aquella edat, intentar recuperar la senzillesa, la fluidesa. I ell, en el seu cas, que ho va fer en castellà i no podia introduir elements així d'oralitat, sí que els introduís perquè és com un monòleg interior, no? És un corrent de consciència. Jo crec que està molt ben elegit el punt de vista. Sembla fàcil, però és molt difícil. És molt difícil de fer. Jo crec que ahir hi hauria un matís a fer, no? Sempre, d'alguna manera, insistim en la veu d'Anna, no? En què és ella qui parla, és ella que conta, no? És la primera persona. Per a mi, particularment, això seria el menys important, no? El més important és com construeixes el món d'una dona, com construeixes una dona com un món, no? I en aquest sentit tenim referències, no? Tolstoi en la Anna Karenina, Flaubert en
anem a Bovary. Vull dir que per a mi l'important no és que conte en primera persona. Això, l'ofici fa que ho resolgues bé, és un ofici d'escriptura i per tant, si el protagonista o la primera veu narrativa és la d'una dona, la construeix aquesta veu narrativa. El problema és construir a la dona com un món, no? I ahir, insistir, per a mi la dificultat era això, construir un món familiar, un món fora de la família, un món d'una època, no? Que aquesta postguerra cruel, duríssima per a segons quina gent, i construir aquest món a partir de la mirada d'una dona. És a dir, jo no parlaria tant de la verbalització d'Anna, de la protagonista principal, de la veu narrativa, com de la mirada, que és la mirada d'una dona per a construir el món propi i el món que l'envolta. La recurrència que siga una dona la narradora principal, per a mi és qüestió d'ofici. És més important, crec jo, l'altre. Quin és el legat que ens deixa Chirves, ja per acabar? El legat que ens deixa? Per a mi, en això vaig ser molt breu, la decència tant des del punt de vista personal com sobretot des del punt de vista narratiu. Era una persona molt decent en el seu context de vida i molt decent en la seva escriptura. Per a mi és el principal, és el legat que escriptors i escriptores haurien d'assumir de Rafa Chirves. Jo crec que aquesta capacitat per a reflectir la realitat amb un llenguatge exquisit i molt polit i tots els seus llibres que estaran per a gaudir-lo sempre. Sí, bé, jo, dit potser en altres paraules, però que venen a confluir això, jo crec que ens aporta una idea de lo que és el sentit ètic i també del compromís com a literat en l'escriptura per a no trair la creació, per a ser conseqüent en les idees i en la seva pròpia manera de fer i també en la mirada de cara a la societat, sense concessions, en aquest sentit d'independència insubornable. Jo crec que això fa molta falta avui. També va ser un exemple de la seva manera de treballar i de viure en el món literari i en el món real. I això és una cosa a reivindicar. Doncs hem arribat al final del programa. Moltes gràcies per compartir el vostre temps amb nosaltres i poder parlar de la bona lletra de Rafael Chirves. Nosaltres ens tornarem a trobar en un nou programa de fuidelectura.com.